El Nàstic ja té nova samarreta per la temporada 2024-2025, en un divertit vídeo publicat a les xarxes socials en el qual se simula un segrest i robatori de les equipacions, es mostra la nova elàstica grana. Tot i que continua amb Adidas, com a proveïdor tècnic, és substancialment diferent a la de l'any passat. El canvi més important és a les mànigues, que passen de ser a color blanc. Un color que també es troba al coll de la samarreta i, com és habitual, als pantalons. Les mitgetes, com és tradició, seran negres. Destaca l'absència de patrocinador principal al pit. El contracte amb Soriguer ha acabat i encara no s'ha anunciat el nou. En aquest sentit, s'incorpora la mútua MGC al darrere.